Després de 40 anys d'activitat esportiva, el Club de Patinatge Artístic de Molins de Rei presenta les patinadores de la temporada 2019-2020. 86 nenes i dos nens d'entre 4 i 18 anys participen en aquesta nova temporada plena de reptes. El passat divendres, 13 de desembre a la tarda, va tenir lloc aquest acte de presentació en el que no hi van faltar familiars i amics de les patinadores. El 1978 naixia dins el club esportiu aquesta disciplina sobre patins a la vila i en qüestió de pocs anys va obtenir resultats destacats a nivell estatal i europeu gràcies a expatinadores com Núria Zapater, proclamant-se el 1989 campiona d'Espanya i tercera d'Europa. Mercedes Sauquillo, entrenadora del club des dels seus inicis, ens parlava d'aquesta exitosa primera etapa i del ressorgiment de l'actual. Perquè va ser l'inici, la gent en aquell moment tenia molta il·lusió, vam treballar moltes hores, teníem moltes hores, no hi havia tants esports, que ara un pavelló s'ha de compartir molt. Després, pues, bueno, va baixar una miqueta, jo vaig marxar, venia només un cop a la setmana, se va relaxar i bueno, fins que ara tornem, estem començant un altre cop a engegar. Sauquillo, que entrena també en altres clubs, resideix a la Garriga, però no ha estat impediment perquè cada dia faci 100 quilòmetres per entrenar al municipi. Porto des dels 8 anys en la pista, cada dia, i la passió sempre l'ha tingut. Vull dir, és un esport que estimo molt, soc molt exigenta, vull dir, però bueno, estimo molt aquest esport, sí. L'acte de presentació de les esportistes del Club de Patinatge Artístic de Molins de Rei va comptar amb l'exhibició d'una patinadora convidada, Cira Vella, del Club de Parets del Vallès. La patinadora, el passat setembre, es penjava la medalla de bronze als campionats europeus. La presentació es va tancar amb les exhibicions de les esportistes en competició del club.